El director esportiu, Robert Fernández, es va viure una anècdota. Creia que era Gaffer, tio! Que no eres tu, que no eres tu! Alguns privilegiats van tenir la sort de veure de prop els campions. Com és habitual en aquests casos, la jardinera de l'aeroport va ser un dels punts més calents de la festa. Sons i imatges que encara ens arriben de la celebració de l'última Lliga guanyada pel Barça. Des que es va crear la competició l'any 1928, el Futbol Club Barcelona s'ha proclamat campió 24 vegades, però no totes les èpoques han estat tan productives com aquesta última. Els primers 60 anys, el club blaugrana només en va guanyar 10, és a dir, que sortia un ritme d'un trofeu cada 6 temporades. Però l'arribada de Cruyff a la banqueta l'any 1988 va canviar la història. Des d'aleshores, el Barça n'ha guanyat 14, és a dir, una cada 2 anys. L'efectivitat creix encara més en l'època de Leo Messi. Des que l'argentí va pujar al primer equip, això passava l'any 2004, el Barça acumula 8 títols de Lliga, la qual cosa vol dir que n'ha guanyat 2 de cada 3 lligues que ha disputat. En el capítol individual, hem de dir que Xavi Hernández era fins dissabte el jugador del Barça que més lligues havia conquerit amb la samarreta del Futbol Club Barcelona. Eren 8 concretament. Des de dissabte, des que es va guanyar la 24a Lliga a Granada, té 2 acompanyants més en aquest podi, que són Leo Messi i Andrés Iniesta. I pel que fa als entrenadors, doncs l'estadística la domina Johan Cruyff, que des de la banqueta del Futbol Club Barcelona ha guanyat 4 títols de Lliga. El segon lloc espera Pep Guardiola, que n'ha guanyat 3. Luis Enrique, que n'ha guanyat 2, també ha contribuït a defensar i consolidar la jerarquia del Barça en la Lliga. Any 1929, primera edició de la Lliga, primer títol. A la dècada dels 40, el Barça de César i els germans Gonzalvo guanya 3 lligues. Als anys 50, la cosa encara millora. Es guanyen 4 campionats, els 2 primers amb Fernando Dàusic a la banqueta i Ladislao Kubala d'estrella. Els altres 2 amb Elenio Herrera d'entrenador i amb Luisito Suárez sumant talent amb Kubala. Després, la travessa en el desert, 2 lligues en 30 anys. La de Cruyff jugador en mitjans dels 70 i la de Terry Venables, entrenador, a mitjans dels 80. La travessa del desert s'acaba amb la tornada de Cruyff, ara com a entrenador. El seu Dream Team guanya 4 lligues seguides i la fórmula Cruyff, sense Cruyff, s'apunta 2 lligues més, encara a la dècada dels 90. Passa!